Però com? Ara portaràs tu sol les campanyes d'aquest client? Efectivament, Max. Jo solet. I per què? Perquè sóc un crac dels eslògans. Home, a l'agència estan que flipen amb mi, eh? Però flipen. A veure, hi ha la cap del Richard, que és una tia que a mi ni em mirava, i ahir al sopar no es va fer que tirava que floretes. I no s'havia fotut res, us ho juro. Està molt bé que et valorin a la feina. Home, jo encara em passivo de tant en tant per comprovar que no estic somiant. És que és molt fort. Hòstia, és que he passat de xorrer a l'atur a creatiu publicitari, revelació a un parell de mesos. Ai, hòstia, però la vida és així, eh? És com tu. Fa 4 dies estaves de puta mare amb l'Enric i ara en canvi estàs amb la... Què? O sigui, que estàs amb algú i no m'has dit res. No, però... Però és que l'altre dia em vaig embolicar amb un company de la facultat i ja està, el Beni pensa que em vull casar amb ell ja. Sí, com que li fos tant de cas el que pensa ton pare. Ja, però què, t'agrada o...? Fins quan donen les rebaixes? D'això parlàvem. Aquest mes. I per de l'altre, em sembla, eh? No, sí, segura. Però si vols trobar alguna cosa que valgui la pena, t'has d'afanyar, eh? Em sembla que hi aniré aquesta tarda. Vaig veure unes jaquetes al centre molt xules. Anem-hi junts. Jo vaig veure unes botes que si no se m'escaparan. És que tampoc és segur que hi vagi, Clara, no? Ah, Max. Fa temps que no fem res junts i així xerrem una estona. Si vols et passo a buscar per casa. No, no cal. Ja vindré jo. Molt bé. Quedem a les 5. Perfecte. Fins ara. Adéu, Clara. Adéu. Podries tenir la boca tancada, no? Ah, si ho hem dissimulat de puta mare, no s'ha donat de res. Sí, però pels pèls. I a la sobre hauré de descadar amb el Iago. Mira, si no anessis amb tants misteris, les coses serien més fàcils. Si vols que et digui el que penso, això acabarà molt malament. Molt malament acabarà, no sé si m'explico. Ei, senyor Juan. Vinga. Clara. Hola. Un minut, que guardo això i marxem. Molt bé, ja m'espero. Home, Clara. Hola. Ei. Què fas per aquí? M'han tocat dues entrades per un concert de tangos a l'auditori aquest vespre. I he pensat de convidar-t'hi. Ah, em sap greu, però és que he quedat amb el Max. Si us ve de gust anar-hi junts, us la regalo. No m'ha costat res. No, vés-hi tu, home, són teves. Nosaltres hi podem anar un altre dia de rebaixes. I el concert només és avui. Ja, però per un dia que quedem, Max. Ja, però, no sé, podem anar-hi demà, no? Les rebaixes en dissabte són un atabalament. Doncs el dilluns. Va, Clara, vés i passa-t'ho bé. Així que, t'hi apuntes? No. Llàstima que no hi sigui. L'he trucat no sé quantes vegades al mòbil i no l'agafava i he pensat que potser hi era a casa i no el sentia. Ja, doncs no hi és, eh? I no sé quan vindrà. Vull dir que no en tinc ni idea de quan vindrà. No, sí, tampoc no el puc esperar. El concert comença d'aquí mitja hora. Ah, doncs potser que t'afanyis, eh? Perquè si vas a l'auditori no queda gaire a prop. Ja, però és que sol em fa mandrenar-hi i la Berta ja m'ha dit que tampoc podia. Escolta, tu no t'hi apuntaries? Escolta, tangos? Sí. A bodes em convides? Vull dir que m'encanten els tangos. T'acompanyo encantat. Ah, sí? Max, que ha vingut la Clara per...